Mentre ell dormia, a la Terra va arribar un ésser molt dolent, malvat, tot negre i fosc, que es va tirar a les aigües de l'oceà. Va començar a nedar, se'n va anar fins a aquell punt on s'acaba el mar i comença el cel. Va treure la seva mà negra i sabeu què se'n va endur? Què és això? Què és això? Un missatge! Damunt la taula del laboratori t'hi trobaràs un ou dur. I si és un ou cru? Algú vol mirar-ho? A la una, a les dues i a les tres. Què? Me'l tornes? Veiem un altre cop, sisplau, aquests tambors. Ja ho fem? No sé. Aviam. I va començar a pensar idees. I de cop se'n van recordar d'una cosa. Aquell guant era màgic. Però les coses que són màgiques en què funcionen? Amb paraules màgiques. Amb paraules màgiques. Algú sap un conjur, sisplau, perquè això funcioni? No en sabeu. El Miqui. El Miqui! Això és un conjunt? Misca, musca, Mickey Mouse, és aquest? Sí, a les dues i a les tres, Misca, musca, Mickey Mouse! Se'n va anar corrents al laboratori i què va trobar? Un missatge. Un altre missatge. Sí? O una mica més? Agafes un paper, el fiques en el parador, el tires. Això és trampa. I tu dius que tota l'aigua no caurà, que aquell paper solet aguantarà tota l'aigua. Aviam, a la una, a les dues i a les tres. Faig un ull. Sí! Però és que no ens tornarà les estrelles, Simona. Sí, ho fem. Vinga, va, a la una, a les dues i a les tres. Si hem tingut sort fins ara, potser ens tornem a tenir. Jo no miraré, tancaré els ulls per així que passi el que passi. Vale! Atenció,